I de nou, benvinguts a Eufènix Barcelona. Tornem a estar aquí amb la Laura, que l'altre dia ens vam tallar una mica perquè el que ens havia d'explicar era tan interessant que podríem de fer un programa expressament d'això. Perquè, pel que tinc entès, t'han donat una tesi, es vas guanyar el premi de la millor tesi de la Universitat de Barcelona. Sí. Explica'ns una mica tot això, sobre això que estàs fent de... Paisatge sonor. Aquí hi ha una mostra d'aquest paisatge sonor i, doncs, sí, això és molt de temps d'estudiar-ho, d'elaborar-ho, de crear un discurs, i llavors vaig fer una tesi que va tenir la màxima qualificació, i de totes les tesis de la Universitat de Barcelona que aquell any van tenir la màxima qualificació sempre surt el Premi Extraordinari i me l'acaben de donar a mi, que és poc habitual que el donguin amb una tesi d'humanitats. N'hi havia 200 i pico de tesis. I la meva ha estat, diguem, triada com la millor, per tant és un tema que ha cridat l'atenció fins i tot de químics i de metges i d'economistes. M'encanta. Està bé. M'encanta que hi hagi, bueno, que coses que trenquin motllos Sí. arribin a sorprendre fins al punt de sorprendre fins els camers. Sí. Realment l'han agafat com una tesi d'un tema sorprenent i una metodologia, doncs també tot va parant allà. I jo que em va agradar molt que em vas explicar que sobre això dels paisatges sonors, que buscaves els instruments que es feien servir antigament i que inclús buscaves tu el material i te'ls feies tu. Sí. Que em vas dir que el que més em va flipar va ser que havies buscat un os de voltor per fer una flauta. Explica'ns això, perquè això sí que aquí sí que ja, amb això ja... I bueno, és que m'encanta. A part del que són instruments, que serveix doncs, per fer música i per alegrar-nos, o per compartir altres menes d'emocions, és una tesi sobre les emocions. Això també és interessant, incloure la paraula emoció a dintre de la universitat. Però a part del que és ben bé la música, també hi ha sistemes de comunicació. I, per tant, hi ha objectes sonors que potser no fan estrictament música, sinó aquest, per exemple. Això podem saber perfectament el que és. Un cuerno, no? Una banya de vaca. Res, se li talla la punta, a dintre se li fa un foradet, aquí té un tendrum, se li treu... Aquest és un material més o menys fàcil de trobar. Dic més o menys perquè des que hi ha allò de les vaques boges no et deixen treure banyes de vaca. Llavors aquesta em va ser una miqueta difícil d'aconseguir, però al final la vaig aconseguir. I molt bé, això ho hem vist moltes vegades amb tota mena de... no només ja de pel·lícules o de còmics, sinó també amb capitells, amb pintures... I això, doncs, sona així. Molt bé, un cop el tinc i sé com sona, dic, val, jo estic aquí a la Torre d'Artés. A on em senten amb això? Amb qui em comunico? Per tant, el paisatge sonor és això. Si jo ara vull avisar, jo què sé, el Castell de Clarà, de Moià, com hi arriba, quins passos necessito. I llavors m'he posat a estudiar diferents paisatges amb com es podien comunicar entre ells i quins elements necessitaven entremig per comunicar-se. Però és que el bo és que amb arqueologia no sempre es troben corns. Bàsicament es troben corns de ceràmica. I pensava, però si això tires amunt i avall i ni se't trenca, això és més dur que el plàstic. Com és que ho fan amb ceràmica que és tan vulnerable? Doncs això és la reproducció al màxim de fidel possible, amb procediments, amb mides i amb tot, d'una trompa de ceràmica que es va trobar en el fossat d'un castell. Els hi va caure, va quedar trinxada, però sencereta. I, doncs res, li vaig agafar bé les mides, la vaig reproduir. Com sona això? Ara veuràs. Sona més, Jolina, si sona. Aquí sí que et senten de mullar, Oh, i tant. Bueno, potser no tant, però
això se sent a 1,5 quilòmetres, potser 2. Aquest se sent tranquil·lament a 2 i a 3 i depèn com vagin les condicions, a més i tot. Per tant, vol dir que t'estalvies de fer una torre entremig. Per molt que se't trenqui la trompa, escolta, més barat és fer trompes que una torre sencera. I doncs una de les coses que em dedico és això, a analitzar paisatges i veure, per exemple, quant de temps es triga a rebre aquest missatge de WhatsApp. No? Quina efectivitat té, si t'has de comunicar perquè ve un enemic o per exemple, en el moment en què hi ha totes les trobades dels pagesos de remensa, que s'anaven localitzant tots, que anaven fent els sindicats remenses, i sempre ho diu, que es troben a la plaça i fan sonar les campanes, o fan sonar una trompa, o un corn, i etc. Doncs és anar mirant l'efectivitat de la comunicació. Molt bé, això és una cosa, diguem, que fa soroll. Hi ha altres coses que no he portat, com són això, les campanes, per exemple. Ja entraríem en tot un altre màster de campanes, però després amb el que són ja instruments pensats per fer música. Aquest que deies tu, no, aquest és l'os tot sol, i aquest ja és la flauta. Això són 2 ulnes de voltor, és a dir, el que tenen aquí a les ales. Clar, és més llarg que el meu braç, que Déu-n'hi-do el que dona l'os de si. Aquest potser no és l'instrument que m'ha costat més de fer, però sí que m'ha costat més de trobar. De trobar, i tant, perquè els voltors són poca broma. Busca un voltor mort. O si es mor i ve el trencalòs i es menja l'os. Els ossos, bueno, un trencalòs el patarien aquí dintre, no hi ha gaire xitxa, pobret. No, sí, també el... I es feien servir molt aquest tipus d'ossos, de cigne, de grua, d'oca, de voltor. Perquè són buits, no? Són buits, són llargs, i va fantàstic per fer una flauteta. I aquest el vaig fer a partir d'una flauta d'os que s'havia trobat en un jaciment del Montsec del segle XIII. I per tant, doncs, vaig agafar els forats tal com surten, i sonen així. Aquí hi ha d'haver un bloc. Aquí és per on tu bufes i passa l'aire i és on fa el xiulet. Però li has de dirigir, és el que se'n diu el bloc, que generalment és de fusta. Però com que l'os és irregular, vaig estar provant amb fang, amb cera... Al final el vaig fer de suro. Sí, ja ho veig. Aquest és de suro. I ja està, això sonaria així. Un dante. És un voltor. El toco només amb una mà i amb l'esquerra, perquè la idea és que aquí hi hagi un tamborino i puguis fer flabiol i tamborí, com encara existeix a la copla. I per tant vol dir que una sola persona doncs ja té la melodia, el ritme, i això te'n vas a un poble i els organitzes allà una discoteca. Doncs això és l'os del voltor, tipus de flauta. Aquesta és una altra flauta, que aquesta el que es va trobar, diguem, en arqueologia, en un castell, es va trobar aquesta peça. Això que és, diguem, l'embocadura de la flauta, sense bec, com tenen ara les flautes, diguem, de l'escola. I el tub, doncs, me'l vaig haver d'inventar, de deduir, el vaig fer, doncs, amb 6 forats, sense forat a darrere, però jo pensava, per què l'han fet separat? Perquè les flautes medievals no estan separades el que és l'embocadura dels forats. I vaig agafar això i vaig pensar, això pot ser un xiulet. Molt bé, això és d'os, aquest és os de xai. Fantàstic, però si juguem una miqueta més, ja veuràs, això t'agradarà. Això és un ocellet. Això és un reclam per ocells. Per tant, vol dir que en aquell castell hi havia un soldat una mica hàbil que es va fer una flauta, però que també caçava ocells, després es menjava i quan ja has sopat, mira, fas la festa. Tenim el xiulet, el reclam per ocells, però després tenim una flauta, tranquil·lament.
Fantàstic. I la fusta, clar, això és una flauta de fusta, no és de canya. Una canya no m'aguantaria uns sons tan aguts. I això està fet de fusta de saüc. Val. Tu que t'agrada tant la natura, coneixeràs. Això és un saüc una mica grossodet. Sí, però jo soc més d'ocellot. Jo estic tocant de l'ala. A mi soc de... A veure, aquest, el reclam. Sí, perquè el tema planta no és el meu fort. Jo soc més d'ocells i tinc la sort de ser un aprenent. I sempre sóc aprenent i m'encanta. Home, mateix aquí que se'n senten uns quants. Sí. Que ara comença la primavera. La Avui és el cadanera. primer dia que he sentit un cucut. Un cucut. Des de casa meva és el primer dia. I el cucut ja és que ja arriba la primavera, realment. I el saüc és Això no és pas... un arbust, això és un tros de saüc. No, si el saüc el tenim nosaltres, nosaltres estem fent la cadena tròfica i estem explicant una mica 3 o 4 arbres, els més d'això, els que tenen més, diguem-ne, tenen una història per explicar, o com es reprodueixen, un amb el vent, l'altre s'enganxen amb un animal, l'altre se'ls menja l'animal i té la llavor tan forta que tot el bitxo, sigui animal o planta, és per sobreviure. I com ho fan? De 1000 maneres diferents. I això és el que provem d'explicar, per veure si la gent mica en mica va entenent tot això i veu la grandiositat de la natura, que és que ens pensem que sabem alguna cosa i no sabem res. I això és lo maco, per mi, no saber res. I anar per la vida aprenent constantment. No sabem res ara, però esclar, a l'edat mitjana no tens plàstic. Ni teles tampoc. Ni tele, ni un MP3 o MP4 o MP5, el que sigui, per anar escoltant música, te l'has de fer tu. I per tant, per això vaig agafant els recursos de... Doncs el tema plantes, nosaltres tenim el Pepe, que és un entès de plantes, i és una amiga el que ens fa tot el tema plantes. Jo estic aprenent, i bueno, i amb ganes d'aprendre, però tinc la grandíssima sort que em sembla que no acabaré mai d'aprendre. I això és màgic. Això és màgic. Doncs el saüc té una cosa molt bona, que tal com te l'estàs mirant, al mig té, diguem, el foradet per on hi passa la saba. Sí. I la saba és bastant ampla, però és tova. Per tant, vol dir que es pot treure bastant fàcilment. Això ho vaig fer amb una agulla de fer mitja. I paciència, mira, foradant, i anar burxant i anar traient. Després sí que els forats els vaig fer ja el ferro roent i després amb ganivet, però la gràcia era trobar, doncs això, el saüc que és fusta, vull dir que després la poleixes, vas tallant per fora i tens una flauta que t'aguanta. I totes aquestes flautes, quan s'ha pogut trobar, diguem, per arqueologia, que pots saber quina espècie és, les fan totes de saüc. Aquesta també, aquesta és molt curiosa, perquè tenim una flauta, normal corrent, com aquella que he tocat abans. Però és doble. No sé si m'hi he vist mai cap de doble, jo. I ara, mentre jo soni per aquí, aquí farà una sola nota. Tinc acompanyament. Estic disfrutant com un nen petit. M'encanta. M'encanta. I això és un recurs molt maco, perquè això reprodueix el mateix que es feia a les esglésies amb el cant gregorià, que hi havia una part del coro que anava fent una melodia i una altra part que anava seguint amb la mateixa lletra, amb la mateixa intenció, amb la mateixa emoció, perquè és molt expressiva la música gregoriana, però aguantant una nota de base, no? Pot ser una altra una miqueta més avall. I ja està, i aquesta flauta reprodueix exactament això. Doncs... Fantàstic. Aquest altre trasto que porto aquí, això es va trobar. Això d'aquí, això és la reproducció, però això es va trobar
a la vora d'un estany. Per tant, és de fusta i estava entremig del llot i es va conservar bastant sencer, que normalment no trobem peces de fusta o d'altres materials orgànics. I el primer que ho va trobar va dir, oh, de seguida, una flauta. Però, doncs això, les flautes tenen una certa separació entre el que és la finestra, que és per on passa el tallavents, per on passa on es fa el xiulet, i el que són els forats de les notes. I aquí, en aquest cas, no hi és aquesta separació, això estava pla de sobre, per tant, és això. I al final s'ho va mirar un que ja en tenia i va dir, això no és una flauta, és una caramella, és un instrument de canya, i la canya és aquesta. Això també és saüc, l'original, diguem, el que es va trobar, és de saüc, és un jaciment de principis de l'any 1000. És a dir, de fa 1000 anys, una miqueta més de 1000 anys. I es toca amb una canyeta, que això també és canyeta de saüc, podria ser de canya, amb un tall, simplement amb un tall. I aquest tall, quan bufes, vibra, i això, fet així, és com els espantasogres aquells de Cap d'Any. Vale, molt bé. Però si li posem una miqueta més d'alegria. Doncs ja està, amb un trosset de saüc i una navalla, escolta, alegres la vida dels teus veïns d'una manera fantàstica. L'únic problema d'això és que, clar, m'he de ficar tot això aquí dintre. Que Déu-n'hi-do. I després està bufant. O sigui, fixa't ara com em quedaran les galtes. Ai, ara no em sona. Clar, he de tenir les galtes inflades tota l'estona. Si mai veus en un capitell una persona que està així amb el morrito tot pla, és que és una flauta. Però si va amb les galtes així, això és una caramella. I llavors es van inventar dues coses. Una d'elles és això que encara ho estic fent. Això també és un tros de saüc i encara no té els forats. I aquí aniria la canyeta, però se'n troben que tenen això, com aquest petit rebaix a les dues puntes, als forats, a vegades una mica de decoració. I dius, i això per què servia? Perquè aquí hi hauria la canyeta i s'hi encaixa un tros de banya i aquí un altre. De manera que això et fa, diguem, ampliació, trompeta, i això d'aquí et protegeix els llavis. Això encara es troba avui dia. Està ple d'instruments d'aquest tipus i d'altre a tota Europa, tot el Mediterrani. I després d'això encara ve un altre invent. Què és aquest? Tipus gaita, no? Gaita, que seria en castellà, o cornamusa, que de fet això seria el mateix d'aquí, amb la canyeta, fet una mica doncs, amb aquest pavelló, perquè soni una miqueta més, i això simplement sona així. Però per no cansar-me tan bufant, m'invento unes galtes artificials. Fins i tot sense bufar sonaria. Passa que aquest és bastant prim, això no és exactament sac de gemecs. Què és això? Què és això? Ensuma, ensuma! Uala! Què és, una bufeta de vaca o alguna cosa així? De bufeta en tinc un altre. Aquest d'aquí és un estómac. Un estómac de? De vaca. El segon estómac dels remugants, que és així tot llarg.
I aquest el vaig fer amb l'ajuda d'un company que hi entén bastant, però vam estar experimentant i mirant. Com és que no es podreixi o que d'això? Això ens va costar, Té la flexibilitat que sembla que estigui fresc, per l'altre cantó sembla que sigui fresc, però dius, bueno, que ho tinguis és que no s'ha podrit. Exacte. Primer havíem de saber què era. I em va dir, és un company francès, diu, porta'm a la millor xarcuteria d'Olot, perquè això està reproduït d'un retaule que hi ha a Beget i un altre a Sant Joan de les Abadesses. Llavors ens vam trobar a Olot, diu, porta'm a la millor xarcuteria. Diu, mira, que et vol comprar llonganisses i bulls. I arriba i diu, ens ensenya la foto a la carnisseria, diu, això quin embotit és? Hòstia, no ho sabia, ni al final la mestressa diu, espera que vaig a buscar la iaia. La iaia ho va saber. I arriba i diu, això és un bull de la culana! Bueno, al final vam deduir que era a l'estómac i vam fer proves. I esclar, el primer se'ns va esquerdar, se'ns va trencar, això que dius. I llavors vam anar a un congrés que fèiem coses aquestes, que ens trobem cada any i presentem els experiments que fem. I hi havia un xicot italià que havia vingut amb... Bueno, un xicot ja grandet, havia vingut amb el seu pare, un home gran. I era un home que de jovenet havia estat pastor i no havia anat ni a escola. Però després va poder anar a escola i va acabar a la universitat i va acabar sent químic. I per tant ens va donar la solució tant com a químic com a pastor. Jo que mai renego de la formació de ningú, aquest home era fantàstic i ens va dir, això heu d'enterrar tota aquesta víscera amb cendres pures d'alzina. Bueno, cendres pures d'alzina. Cendra pura d'alzina. La cendra té clor. Va dir que d'alzina que era la millor. Nosaltres ho vam fer amb alzina. Tens allà la llala de foc, recollint les cendres, i la mateixa víscera té greix. Per tant, es fa sosa càustica i acabes fent sabó. I fregant, netejant bé, i mira, això ho vam fer, deu fer 10 anys ben bons. Sí, és que... Està fresc. Bueno, jo poc o molt vaig treballar al Matadero 5 anys, vull dir que ser hi he estat al món del menjar i ser una mica d'això, però que això, amb el tacte que té, que no es podreixi i que faci 10 anys que està... Sí, és trobar-li el què, i clar, això és anar investigant. Ara ho veus perquè m'han donat el prèmit aquest? Oh, sí. Et dic una cosa, i et dic que merescut, perquè a mi m'estàs... Una de les preguntes que et volia fer era a veure com llamaves l'atenció als nens quan vas a les escoles a explicar totes aquestes coses. Si m'estàs flipant a mi, com no vols llamar l'atenció als nens? I lluito per ser un nen, jo lluito per ser un nen. Clar, els nens, i alguna d'aquestes coses després els hi deixo remenar, toquen el corn, això d'aquí que ho ensumin i tots... Quina pesta! Això m'has flipat, amb això sí que m'has... No, amb això... Estic... Però esclar, és anar buscant. Estic flipant i vull continuar flipant. Dale! Què més tenim? Això d'aquí que és percussió. Això d'aquí és un pandero quadrat. És bastant més fàcil fer-lo quadrat que rodó. Sí. Que si tu ara fas tot això rodó, que ja n'hi ha, de panderos rodons i gran, però vol dir que necessites una fusteria. Necessites una llata llarguíssima de fusta, polir-la, necessites una plana, un ribot gran. Després, doblegar-lo, si amb aigua, que si amb escalfor. Sí. És complicat, això és una finestra. I ja està. Llavors, I és la mateixa peça. I és la mateixa peça. Bueno, simplement és un... No, és encolat, o amb uns encaixos i encolat, i ja està, i a damunt una pell de cabra. I ja està, i tenim un pandero. Ara, perquè avui fa un dia així una mica humidet, llavors això se n'ha ressentit, però si estigués a ple sol, sonaria pam, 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 pam. No el puc tensar més, és com és, i és així. I ja està, i amb això... Aquest és un tipus de panderos que sempre els han fet servir dones. En música popular encara els toquen dones.
I quan el trobes representat això, amb una pintura, amb un capitell, amb escultura, amb el que sigui, sempre el toquen dones. L'origen d'aquests panderos és que això eren sedassos de passar farina. I per tant, d'alguna manera, doncs, era una feina domèstica en què es trobaven totes les dones, cantaven per mantenir el ritme. Evidentment, abans, per treballar de qualsevol cosa es cantava. Hi havia cançons per tot. Això també és paisatge sonor. Ara ja no hi ha ningú que canti. No. La gent es fot uns auriculars i van pel carrer fent... I la música d'avui dia que sembla que hasta canvien la veu. A vegades semblen gilipolles, perquè antes ha de ser gilipolles. No, perquè hi ha un ordinador Parlant amb molts de respectes a tothom. No, hi ha un ordinador que fa canviar la veu. Bueno, però s'ha perdut aquest cantar contínuament per tot. I aquests panderos, doncs, això era un instrument molt de dones. I avui no el tocarem perquè hi ha molta humitat, però tinc una altra cosa que també és molt fàcil d'aconseguir. Petxines de vieira. De vieira. Sí. Ara ho has dit. Xa. Aquest és més fàcil d'aconseguir que el voltor. D'això en tenen a la sirena. Em venia jo d'això. Per això sé què. Perquè venia amb el coral de la vieira sola i les petxines. El biquet a dintre i ja tal. I ja està, primer te menges i després ja tens un instrument. Però, esclar, tu ja ho has dit, vieira, aquesta petxina d'aquesta mida... Però és com a vieira és monstru, és un monstru. Hauria de ser el zumosol de les vieires, aquesta. I on es troben les vieires? Al mar. A quin mar? A França, no? No, això no ve ben bé de França. Vieira. Vieira, quina llengua és, això? Això és gallec. Ah, va, sí. La vieira es fa exclusivament a l'Atlàntic, a Galícia. I en canvi d'aquestes petxines te'n trobes a tota Europa. Evidentment el barbaretxo d'aquí dintre no t'aguanta ni 2 dies, te l'has de menjar immediatament. Com és que n'hi ha de tota Europa? Camí de Santiago. Ja. La gent anava a fer el Camí de Santiago i quan tornaven havien de demostrar que hi havien estat. Anat, doncs, amb la via. Clar, un cop ja has vist el sant i tot plegat, què fas? La mariscada. Les closques. I llavors tornes, que a vegades es troben, si tu trobes, per exemple, un mort, un enterrament, que porti, imagina't, un bastó i una vieira d'aquestes amb 2 foradets. I dius, mira, la portava penjada, estava tornant a casa i indicava que era pelegrí. Però si en trobes 2 i sense foradet, no només tenim unes castanyoles, sinó que sobretot, com que tenen aquestes ratlletes... Ara no sé los i que mana més lavat, ara no sé los i que mana més lavat, veles i vos eramats, aina de vostra mesón, aprofiet de tots els moiners, vos vendríens lliures són, etcètera, etcètera. No puc aplaudir. Tinc la càmera agafada. Doncs hi ha maneres molt fàcils realment de fer instruments i de poder organitzar una festa. I què més tenim? Ara tenim les cordes. Instrument de corda. Home, això ja té una miqueta més de tècnica, que aquí amb la navalla i tot això, però vaja, no pensis. Aquest tipus d'instruments està fet amb una sola peça de fusta i, doncs res, polida bé per fora, buidada per dintre. Per fer això tens la mateixa tècnica que per fer una cullera o per fer un esclop. Si saps fer una cullera, sabràs fer això. Si tens l'eina per fer una cullera... És allò que és informadors dels fusters, exacte. No? Sí, els botavants, o que se'n diuen raspes, aquí fora amb una aixa, flap, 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 i no deixes de fer com una petita escultura, i ja està, i després tapa, podia ser de pell, podia ser de fusta, una peça doncs, perquè t'aguanti les cordes, el pont, aquesta celleta d'aquí és d'os, aquesta és os de vaca, i aquí hi ha les clavilles, tinc un altre instrument per allà que està fet amb banya de cèrvol, perquè és més dur que una fusta dura, no? I aquest tipus d'instruments, això ja ho trobes en mans dels romans,
Però els romans tocaven això així, com si fos, diguem, una guitarreta petiteta. I per tocar això, doncs mira, vas apretant, diguem, la corda i se't va escurçant, no? Et va fent la nota cada vegada més aguda. I això, doncs, existia més o menys a l'època dels romans. Fins que algú va tenir la idea d'incorporar-hi. El violí, no? Tu saps de què estan fets els arquets? Em sembla que és de nervi de vaca o de... Pot ser, igual no estic cagant, No, de nervi. Nervi. El que són els tendons era per cosir el pandero. Les cerdes del violí o de tots els arcs és de cua de cavall. Vale. De cua de cavall. Poden ser blanques, negres, n'hi ha de diferents colors, i és un arc. I per tant, qui és que se li va ocórrer d'utilitzar un arc com el de les fletxes, però en lloc de posar-hi tendó o alguna cosa o corda, posar-hi això i aplicar-ho a un instrument. Els pobles que dominen l'arc i els cavalls. I això li he estat buscant la història, perquè va ser central o de Mongòlia o de... Kazakhstan. Kazakhstan, tu agafes una bola del món, la gires una miqueta, deixes Europa de banda, i és que t'ocupa tota la bola del món. Són estepes, tot allò són estepes. I allò estava ple de gent que criaven cavalls. De fet, fins a l'època soviètica van estar criant cavalls. I va arribar un moment que aquest arquet va passar més al sud per on hi ha la ruta de la seda. I de la ruta de la seda va acabar a Bizanci i de Bizanci a tota Europa. I en el moment que entra l'arquet, ja no hi ha més instruments de corda pinçada. Això els àrabs deien que era un so curt i que era un so com per fer percussió. Pom, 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 pom. I en canvi això era un so llarg, que és el mateix que la veu. I quan això s'incorpora a tots els instruments de corda, és que treu-los d'aquí. Que ara també, com que hi ha humitat, es desafina una mica, això, però vaja. I fixa't que toco així, diguem en vertical, a sobre dels genolls, que és com es toca a bona part del món, a tot Orient. I en lloc de trepitjar les cordes, hi poso la ungla pel costat, i així vaig alterant la llargada de les cordes. El que passa és que va arribar un moment que els músics, diguem, occidentals, europeus, van introduir això a l'església, i els van dir, home, xato, a l'església seure no seus. L'església està dret en honor a nostre senyor. Molt bé. I ara què fem? Llavors es van inventar el violí. Aquesta manera de tocar així, i des d'aleshores els violinistes tenen un call aquí, tortícolis i tendinitis. Però res, és la mateixa. Això evolucionant, acaba siguent, doncs, totes les famílies de totes les cordes fregades. I de cordes, diguem, pinçades, van desaparèixer totes, fins que a través dels àrabs ens va arribar això que tenim per aquí. Que això és un llaüt. Això s'ho van inventar els àrabs més o menys a la mateixa època de l'arquet, abans de l'any 1000. Cap a l'any... L'arquet va ser de l'any 700 llarg, 800, que llavors va començar cap al 900 ja a aparèixer la ruta de la seda, i abans de l'any 1000 ja era a Grècia, i d'aquí es va escampar a tota Europa. A principis de l'any 1000 ja el té tothom. I en aquella època els àrabs s'havien inventat això. Aquest és un instrument sortit d'un conservatori. Per fer això has de saber geometria, matemàtiques i, evidentment, música i acústica. Aquest ja no és un instrument a l'abast de la gent. I fixa-t'hi que tant aquest com aquest, mira quina panxa que tenen.
No són plans com són ara les guitarres, sinó que tots són rodons. Com és que ho feien així? Perquè tot això s'inspira amb les lires dels grecs, que són tortugues. Tant, aquí li poses la tortuga, però aquesta ja no està feta com un esclop o una cullera d'un sol tros de fusta, sinó que té totes aquestes llates i té un sistema de fabricació més delicat. Però queda tan lleuger, tens un instrument immens però molt lleuger, que els àrabs deien que no estava fet de fusta, sinó de branca, i que era una branca que es movia com el vent. Són molt poètics els àrabs sempre. I en àrab, branca es diu ud, i amb l'article és al-ud, lleut, etc. Aquest és el seu nom. Es toca amb una pua que és de banya de vaca. Vale. És el que vaig treure d'aquí. Tot es recicla. Bueno, també podria tocar amb un plectre De ploma. de ploma de voltor. És el mateix voltor que li vaig arrencar les ales. A cantar me de so que eu no voldria, tant me rancur da lui qui sua mia, care la mais que nulla ren que sia, vas li non val merces ni cortesia, ni mo beautats, ni mos prets, ni mos sents, gatresim suya enganyada i traïda, cum de grecer si eu fos desavinents. I davant de la meva ignorància, quin idioma era aquest? Ah, bona pregunta. Quin idioma era? Occità, Occità. perquè m'ho has dit abans. Ah, ja t'ho he dit abans. No, m'havies dit He xerrat de tantes coses. No, m'havies dit A veure. que coneixies, que parlaves o xampurrejaves diversos idiomes. Ah, sí. I una m'has dit occità, llatí i... I grec. I català, i castellà, i francès, i anglès, i alemany, tot una miqueta. Tota aquesta vida. Doncs jo el meu cap no dona ni pel català gairebé. I qui escrivia en occità a la mitjana? No ho sé. Els trobadors. Vale. Els trobadors van ser els primers poetes i compositors, perquè tota la poesia era cantada, des d'Homer fins fa 4 dies. I van ser els primers que es van posar a fer poesia amb una llengua que no era el llatí, amb llengua vernacla. I aleshores els catalans també van escriure en occità per imitar-los. I això que he cantat ara, de fet, no era cançó de trobador, era de trobadora. També hi havia dones que escrivien música i que composaven, i doncs res, hem tingut aquí un tastet amb lleut d'una cançó de trobadora. M'encanta. Conèixer trobadora? Conèixer una trobadora? Exacte. Es deia la comtessa de Dia. No és que hi hagués la de dia i la de nit, sinó que hi ha un comtat a la Provença, que és el comtat de Dia, i vivien allà. No sabem exactament qui és. I perdoneu per aquest incisi que em fiqui aquí a l'entrevista. Estaven castigades les trobadores com en el seu moment també les poetes i tot? Ni idea, no? No ho estaven gens. La majoria... Que estava com mal vist, que, com també en la seva època també el tema de ser poeta, sent dona, no estava ben vist o se'ls hi deixava. No, aquesta se'ls hi deixava tranquil·lament. Pensa que la majoria de les trobadores que coneixem són de finals del 12, principis del 13 i pràcticament totes del voltant de la Provença. I la majoria eren de la petita aristocràcia. Eren les senyores del castell d'Artés. Però els trobadors també n'hi havia. Bueno, hi havia reis d'Aragó que eren trobadors, hi havia eclesiàstics, hi havia mercaders i gent d'ofici que si sabien llegir i escriure
tot mercader, si ha de portar la comptabilitat, sap llegir i escriure. Doncs s'ha posat a fer escrivint poesia. I les dones també, les dones eren les que portaven els castells. Aquí, per exemple, que no estem lluny de Cardona, a l'any 1000, o abans de l'any 1000, a l'any 900 i pico, tota la documentació del castell de Cardona, qui la signa? La comtessa. Tot. Jo, Ermetruit, comtessa de Cardona, i el meu marit, perquè no sabia on estava, per ahí. Vés a veure si ha anat a la guerra o s'ha anat de putes, és igual. I qui porta les regnes d'això? La dona. Bé, per tant, que els hi prohibissin o que estigués mal vist, que va. S'organitzaven festes i es treien una miqueta i elles també. Feien, composaven, no ho sé si feien instruments, però vaja, Déu-n'hi-duret, Déu-n'hi-duret. Què et sembla? Quina estesa. M'ha encantat. He flipat. I llavors una altra cosa. Has fet un llibre que es diu El cant de la Sibil·la. Qui? Això del cant de la Sibil·la jo tinc una petita noció, però molt poca noció. Ah. Noció que era, venia a ser, bueno, eclesiàstic al 1000 per 1000, no? Poder? Bastant. O sigui, la Sibil·la, la figura de la Sibil·la, això també és paisatge sonor. La Sibil·la era una profetessa de l'antiguitat, de la Grècia clàssica, per entendre'ns. I hi havia, doncs, això, dones endevines, dones profetesses, oracles, que, jo què sé, des de dintre d'una cova, que estaven allà en trànsit, arribaven a predir el futur, i n'hi havia que es van fer famoses. I llavors, amb una història llarga, que ara tampoc no ve el cas, el missatge de la Sibil·la va anar passant al llarg de diversos moments culturals, de diverses civilitzacions, diguem-ne. Els romans van recollir el testimoni de la Sibil·la, evidentment cadascú se'l feia venir a la seva conveniència, i ja al final de l'època romana ja es va dir que havia predit la vinguda de Crist. I va agafar el testimoni d'això Sant Agustí, que aquest va acabar sent doctor i pare de l'Església, i apareix amb una obra seva que s'estudiava al seminari, per dir-ho així. I arrel d'això es van fer una sèrie de discursos que es deien la nit de Nadal, just abans de que nasqués Jesús, de que ja hi havia personatges de l'antiguitat que havien predit el seu naixement. Llavors agafes un retallet d'aquí, un retallet d'allà i t'ho fas venir bé. I llavors hi havia Ezequiel havia dit no sé què, Nabucodonosor, no sé quantos, Virgili, i la Sibil·la Eritrea, que va dir tot això. I llavors això va passar en els discursos de la nit de Nadal. Però era tan singular pel fet que era un poema que es va acabar fent cantat. I aquesta cançó va anar evolucionant, canviant, i es cantava a la nit de Nadal com a anunci del naixement de Crist. Hi va haver un moment que es va arribar no és que es prohibís, sinó que va canviar la litúrgia. De la mateixa manera que als anys 60 es va deixar de fer en llatí i va passar a ser en català. I ja està, tothom content. I la Sibil·la, doncs sí, es va deixar de cantar. Mira, sempre ens costava de trobar un nen que pogués cantar-ho amb veu aguda. I en canvi va perviure en alguns llocs. A l'Alguer no hi va haver mai interrupció amb l'Alguer. El bisbe de l'Alguer va dir que per ell la podien cantar igualment, doncs ja està. A Mallorca hi va haver una interrupció d'un parell d'anys, però llavors va venir un bisbe nou i quan va venir el nou li van dir, bueno, què, farem la Sibil·la, no? I aquell no s'hi va voler enfrontar i va dir, bueno, doncs feu la Sibil·la i encara la fan ara. I també havia continuat a Toledo, ara no sé on, en algun lloc a la vora de Narbona, a Braga, Portugal, també, fins als anys 50 del segle XX es cantava la versió en llatí, perquè després també n'hi va haver en català i tot plat. I aquí, doncs, últimament ho hem impulsat des de diversos llocs i forma part ja de la tradició de Nadal, i jo vaig estar, diguem, una mica amb l'equip que la vam recuperar a la Seu d'Urgell, i jo habitualment canto la versió de la Seu d'Urgell de principis del segle XVI. I a la nit de Nadal, abans de la missa del gall, cant de la Sibil·la. M'encanta. I de tot això, doncs, vaig mirant de fer xerrades, de portar-ho a les escoles, en museus,
amb fires medievals, doncs, que a part de la parada d'embotits vulguis alguna cosa una miqueta més així. Jo em dedico a divulgar-ho. I també, doncs, a fer llibres. He tret el de la Sibil·la, ja trauré altres coses. I no. No, i veient com disfrutes, Tant. Això és el que falta. Gent que disfruti fent coses, descobrint coses, buscant, No ho veus. experimentant. Sí. Però és que n'hi ha molt poca de gent que tingui la passió per alguna cosa. Per això... L'acabes trobant. Sí, però hi ha tantes distraccions de pantalles que no, jo em distrec més amb els ossos. Home, anar a la muntanya i buscar un os de voltor, això és un concepte total, fantàstic. Bueno, doncs, aquí estic emocionat perquè trobar gent que fa coses amb aquesta passió i amb aquestes ganes i amb aquesta alegria i amb aquest... a mi m'ha emocionat i, bueno, això és el que volem nosaltres transmetre. Gent com la Laura, que... I, bueno, no sé què dir, simplement que a mi m'ha encantat, espero que a tothom li hagi encantat com a mi, i, bueno... I que ens ho passem bé. I que ens ho passem bé. A la vida. I que no canvi gens! Gens mai! Segueix i segueix. I nosaltres farem tanta difusió com puguem de tu i de tothom que ha trobat el que realment l'omple, perquè puguem ensenyar aquí que hi ha coses a la vida que et poden omplir sense tantes tonteries. I tant que sí. I amb això, doncs, ens despedim, molta salut, molts somnis alegres i fins ara. Ei, gent, us agrada el contingut dels nostres vídeos? Doncs no oblideu a donar-li un like i seguir les nostres xarxes socials. I de nou, moltes gràcies!